Professor Niño Becerra, com anem? Bona nit i bona hora. Bona nit. Ha fet números, no? Alguns. I a partir dels números més o menys actuals, més o menys vigents, si Catalunya fos independent, ens en sortiríem? A veure, abans de dir sí o no, que és el més fàcil, jo penso que és millor contemplar dos escenaris. El primer escenari seria de Catalunya que continuï a dins d'Espanya, amb una independència, entre cometes, amb una molt més gran autonomia fiscal i financera, i l'altra vessant, la vessant de la independència total i absoluta, i comparar les dues posicions. Jo penso que és el millor. Doncs per on comencem? Home, jo penso que per la primera posició... El que seria el pacte fiscal. O el que venia a ser el pacte fiscal. A mi aquest concepte no m'agrada. No li agrada? No m'agrada. I concert econòmic li agrada més? M'agrada més, sí, m'agrada més. Perquè, de fet, vostè ha estudiat el dit pacte fiscal i el veu més com un concert econòmic? Sí, és que el pacte fiscal per mi és una idea política, una idea que no té pacte, bueno, la famosa idea de pacte, no?, d'un acord, no? Jo veig més una molt més gran autonomia fiscal i financera, i a partir d'aquí, apropant-se a un model que seria com el basc o el navarrès, i començar a fer coses, i a veure aquí a què ens portaria. I evidentment, això comparar-ho amb la resta d'Espanya, amb algunes regions, perquè hi ha presidents de regions que estan dient coses que no tenen ni caps ni peus. Molt bé, repassem com ho vol fer això, perquè hi ha una sèrie de dades i vostè les ha preparat de manera comparativa, no? Per exemple, comencem pel PIB. Parlem de l'any 2011, que és el que tenim totes les dades. 31 de desembre del 2011, sí. Molt bé, l'any passat. Catalunya, aquí tenim la comparació de Catalunya, Extremadura i Galícia. Perdó, ha triat Extremadura i Galícia per alguna raó? Sí, per alguna raó. Quina? Perquè Extremadura és el cas més extrem de dèficit o de superàvit fiscal fals, i per altra banda Galícia és una autonomia que el senyor Feijóo, no sé per què, li dona per dir coses que no tenen ni caps ni peus, és un d'ells, i no té cap raó en el que diu. El senyor Monago d'Extremadura també diu una sèrie de coses que Déu-n'hi-do. Sí, però el senyor Monago, vull dir, ja queda molt clar com queda. I d'entrada sembla que Galícia, segons com et quedis, podria estar millor del que en realitat està. Però el que dèiem... Molt bé, PIB. Catalunya va generar en l'any 2011 200.000 milions. Això està arrodonit, Sí. 200.000 milions de producte interior brut. Extremadura 17.491 milions i Galícia 57.678 milions. D'aquí ja veiem que Catalunya està generant aproximadament el 20%, 19% del producte interior brut d'Espanya. Bé, si anem al saldo fiscal propi, és a dir, el que diu les comptes de Catalunya, Extremadura i Galícia, ingressos menys despeses, Catalunya va tancar l'any amb un dèficit de menys 7.500 milions d'euros, Extremadura amb un dèficit de menys 812 milions i Galícia amb un dèficit de menys 170 milions. Bé, vist així, sembla que les comptes de Catalunya són dolentíssimes. I més si afegim el deute públic. Catalunya té un deute públic a 31 de desembre del 2011 de 42.000 milions al voltant, Extremadura només de 2.000 milions i Galícia de 7.000. Bueno, sembla ser que és brutal la diferència que hi ha entre Catalunya i la resta. Bé, ara afegim una altra línia, que és el dèficit fiscal interregional. Com funciona això? El dèficit fiscal interregional el que recull és el que, en aquest cas, Catalunya dona i no torna en forma de prestacions. Catalunya està donant a Espanya 16.000 milions, exactament entre 14 i 18.000 milions, segons els anys. Extremadura està rebent 3.110 milions i Galícia està rebent 4.724 milions. Què vol dir això? El que vol dir això és que el saldo final global real d'aquestes regions són que Catalunya té un superàvit, tindria un superàvit juntant el seu dèficit, el seu saldo propi, amb el saldo fiscal internacional de 8.500 milions, Extremadura un dèficit de 3.922 milions i Galícia de 4.894 milions. Aquesta xifra final, aquest saldo real, voldria dir si Catalunya fos absolutament independent... No, això és continuant dintre d'Espanya. Dintre d'Espanya. Però cobrant el que hauria d'haver cobrat, que són els 16.000 milions, recuperant allò que ha donat
i que no ha tornat, que són els famosos 16.000 milions que ens diuen que ens haurien de tornar. I, per tant, tenint també una solidaritat amb la resta d'Espanya que estaria molt més compensada. No? Bueno, això de la solidaritat, a veure, una persona és solidari o no és solidari, el que no se li pot obligar és a ser solidari. La solidaritat no és no pot ser per decret. A veure, perquè això no se'n diu solidaritat, se'n diu imposició. Exacte. Jo aquí, això és la freda realitat dels números. El saldo fiscal final de Catalunya és de un superàvit de 8.500 milions, el saldo d'Extremadura de menys 3.922 milions i el saldo de Galícia de menys 4.894 milions. Aquesta és la realitat pura i dura. Sí, Catalunya seria viable, Extremadura i Galícia continuarien inviables. Per descomptat. I parlant de deute públic propi, Catalunya podria amortitzar, això és aproximat, tota la seva deute pública de 42.000 milions en 5,2 anys, amb la qual cosa Catalunya quedaria a la part. Això seria per la via dels números d'un acord a partir del que s'ha dit pacte fiscal, concert econòmic, etc. Un model semblant... Si a Catalunya això li sortiria a compte. Totalment, totalment. I a més sense arribar a enfrontaments polítics o jurídics tipus independència, etc. És a dir, la unitat d'Espanya continuaria, això que preocupa tant a tantíssima gent, quedaria incòlume, no canviaria pràcticament. Però Espanya no seria tan viable econòmicament com ho és ara? A veure, suposant que ara fos viable, que no ho és tampoc. El que es posaria sobre la taula és que Extremadura o Galícia no són sostenibles com a regions. Però clar, és que ja no ho eren quan es van inventar les comunitats autònomes. Veig que per aquesta via vostè recupera el fil de l'últim dia que va ser aquí, que després a través del Twitter el van posar a caldo per haver dit que perquè s'havia de mantenir Ceuta i Melilla, que són una ruïna. Bueno, a veure, això són els números. Jo, el que hi ha darrere de política, jo no entro. Jo l'única cosa que estic dient és que Extremadura i Galícia no són sostenibles en un punt de vista econòmic i ja no ho eren quan es va inventar les comunitats autònomes i es va posar en marxa la LOFCA a l'any 1980, punto. A partir d'aquí les interpretacions polítiques cadascú faci les que vulgui. És a dir, jo soc partidari d'aquest model, un model d'un acord dins d'Espanya, un concert econòmic, o digue-ho com vulgui, que Catalunya recuperi, si la totalitat no és possible, una gran part d'aquest dèficit fiscal internacional que té. Punto. Ja, això des d'un punt de vista estrictament numèric pel que fa a l'economia. Ara vostè sap que com que s'hi juga l'àmbit sentimental, i entra en joc l'àmbit sentimental en molts casos, el del greuge, el dels problemes acumulats, etc., les enquestes aquest cap de setmana deixaven clar que una majoria de la ciutadania de Catalunya, primer, està a favor d'una consulta per l'autodeterminació i dos, si es fes la pregunta ara mateix, doncs més d'un 50% seria capaç de votar sí a la independència. Entrem, doncs, en el segon exemple, no? Que són els números si és que Catalunya fos independent. Quadren? Sí. A veure, jo aquí, aquests números no són meus, aquests números són d'un estudi que ha fet la doctora Núria Bosch i la doctora Marta Espasa, de la Universitat de Barcelona, un estudi molt ben fet, que és accessible, això es pot consultar gratis, i parteixen d'analitzar la mitja de les comptes de Catalunya entre l'any 2006 i 2009 perquè són els anys que es tenen tots els números. Catalunya, si fos absolutament independent, aquí sí que és absolutament independent, tindria uns ingressos addicionals als que té de 49.018 milions d'euros. I per altra banda, per la banda de les despeses, tindria una despesa de 35.400 milions d'euros. Què és el que dona això? Això el que dona és ingressos de 49.000 milions, despeses de 35.000 milions, un saldo positiu de 13.617 milions d'euros. Tant la doctora Bosch com la doctora Espasa, en les seves conclusions, tenen un apartat que diu conclusió final, ja deixen molt clar que això, que quedi molt clar que són les mitges, que pot haver variació d'un any a un altre. No, perquè a vegades... Tot depèn de com vagi globalment l'economia i després aquí suposo que s'hauria de contemplar, i això és molt difícil de precisar, l'efecte de la independència... No, això està contemplat a l'estudi. Sí? Sí. Sumes restes hipotètiques? Està contemplat tot, absolutament tot. És un estudi molt ben fet, de veritat. O sigui, està contemplat tot. És a dir,
Catalunya, una vegada convertida en un estat independent propi, etc., tindria un superàvit del 7,1% del PIB. Punto. Aquesta és la realitat. Clar, que pot ser del 7 o davant d'aquest número. Si hi ha un error d'un 1%, és que és igual. Vull dir, encara que sigui el 7, que sigui el 6, això ja és de fàbula. O sigui, és de fàbula. De tota manera, jo el que vull ressaltar és que aquesta xifra és més petita que si Catalunya recuperés tot el dèficit fiscal interregional, que és de 16.000 milions. És a dir, la diferència, aquí hi ha una diferència en contra de la postura independentista absoluta. Però, bueno, en tot cas, en qualsevol cas, surt positiu. Catalunya independent, econòmicament, és viable. Ara, la Catalunya que reclamava, que ja no reclama, sembla, el pacte fiscal o el concert econòmic, des d'un punt de vista econòmic seria encara més potent. Sí, jo penso que sí. Seria això. Sí, jo penso que sí. Clar, ara queda l'altra part de la història. Clar, és que però l'altra part de la història és que per aquesta Catalunya de pacte fiscal de concert econòmic, òbviament hi ha d'haver una negociació. O hi hauria d'haver una negociació. La negociació també hauria de portar l'exigència del compliment de l'altra part. I l'ofec econòmic que té ara Catalunya també en part és conseqüència de l'incompliment de l'altra part. Sí, totalment. Per tant, com que això genera un cansament, es diu, escolti, doncs anem ja a veure si anem cap a la independència o al nou estat d'Europa. Sí. Jo aquí, torno a dir, no entro. Amb les consideracions polítiques i filosòfiques no entro. És a dir, davant dels números freds, les dues posicions són viables. A partir d'aquí, jo, si vostè ara em pregunta la meva opinió, jo penso que la solució a Catalunya li vindrà de fora. Què vull dir amb això? Jo el que vull dir amb això és que, a veure, Catalunya no cal ser molt Premi Nobel per adonar-se que és viable econòmicament i que pot funcionar, que pot generar coses. És cert que Catalunya té zones pobres i zones més deprimides, però Catalunya pot tirar cap endavant. Hi ha moltes zones d'Espanya que no. Llavors jo el que penso que passarà, no sé exactament com anirà, però jo penso que vindran de fora i diran al govern, deixa en pau a les zones que poden generar coses, que poden tirar cap endavant. Jo penso, Està dient que Europa li dirà a Madrid, Brussel·les... Que no emprenyi. Que no emprenyi. Sí, jo crec que sí. Perquè emprenyar a les zones més actives econòmicament, més emprenedores, van de detriment propi, a més a més. Jo penso que sí. És que aquesta és la cosa que a mi em crida més l'atenció, aquesta mena de sentiment masoquista, no?, de castigar allò que va bé. És que aquí, i no vull entrar en això, però aquí entren històries, recordem per exemple en el que posava a l'ideari d'un partit polític que ja pràcticament ha deixat d'existir. Espanya és una unitat de destino en la universal. Clar, és que hi ha conceptes filosòfics que no contemplen altra cosa que no sigui l'imperi. Però encara que aquest ideal oficialment ja ha deixat d'existir, vostè creu que hi ha una empremta en l'ADN d'una part dels ciutadans espanyols? Totalment. Quina proporció del deute espanyol hauríem de quedar-nos en cas de ser independents i per què? Aquí hi ha dues teories. Aquesta pregunta és bona. Aquí hi ha dues teories. Primera teoria, zero, res. Per què? Perquè durant 25 anys ha hagut un espoli fiscal, ha hagut un dèficit fiscal interregional d'uns 12, 13, 14.000 milions que ha anat i no ha tornat. Hem pagat de sobre la deuta pública que corresponia a Espanya, a Catalunya. Aquesta és una possibilitat, és una lectura. Hi ha gent que defensa aquesta postura. No entro. L'altra possibilitat, Catalunya es tindria de fer càrrec només de la deuta pública que ha generat Catalunya. És a dir, què vol dir això? El que diu el govern, que ja estan alguns experts estan dient, és que si Catalunya representa el 19-20% d'Espanya, s'ha de quedar el 19-20% de la deuta pública espanyola. No. A veure, si s'ha pagat amb deute públic una ampliació del canal de Castella, Catalunya no s'ha de fer càrrec d'això, perquè Catalunya no es beneficia d'aquest deute. O sigui, Catalunya es tindria de fer càrrec només del deute que ha generat obres, treballs, inversions fetes a Catalunya, i per cert no són moltes. Què podria portar l'independentisme a la solvència de les... Més que l'independentisme voldria dir l'independència, suposo, del Javier, però vaja. A la solvència de les entitats financeres catalanes?
Vol dir de les entitats financeres, la Caixa, bancs, etc. Sí, suposo, sí. A veure, a la solvència... Sí, el fet de ser una entitat financera fincada amb seu social, fiscal, a Catalunya, li donaria a una Catalunya independent més solvència? A veure, això, jo aquestes dades no les tinc, Això es tindria de veure quina és la distribució del negoci de les entitats financeres catalanes per països i per zones. És a dir, quina part del negoci està a Catalunya i quina part del negoci està fora d'Espanya. Clar, perquè si entréssim en una dinàmica d'impagaments en cadena, llavors, clar, això seria una altra història. I el Jordi pregunta com es faran els pagaments nòmines el primer dia de la Catalunya independent, abans de recaptar cap impost? Bueno, això són els flecos que es tindrien de veure, no? Clar, d'entrada, el primer de tot, es tindria d'analitzar si Catalunya seguiria amb l'euro o no seguiria amb l'euro. Això d'entrada. Perquè, clar, si Catalunya segueix a l'euro, aquí el problema que hi ha és molt petit, és molt limitat. Una altra cosa és que tingués de sortir de l'euro i llavors aquí hi hauria més problemes. Aleshores se li obriria en aquesta Catalunya hipotèticament independent la possibilitat d'anar a altres mercats directament. Sí, però a veure... Sí. Vostè s'ha adonat que pràcticament de les 4 preguntes 3 són sobre la independència? Sí. És curiós, I n'hem triat només 3 o 4 perquè podria passar-li un reguitzell, però hi ha d'haver preguntes per tots els gustos.